L'Associació Comarcal per a la Promoció i Ajut a les Persones amb Discapacitat i les seves famílies, l'ACPAT, inicia aquest mes de novembre un GAM, és a dir, un grup d'ajuda mútua que anirà destinat a persones amb malalties relacionades amb la salut mental. Existeix en un grup de persones que es reuneixen per parlar i donar-se suport sobre un tema comú. En el nostre cas serà per persones que patim malaltia mental en primera persona, que tenim un problema de salut mental. Està afectat tothom, tingui un trastorn, una malaltia, una fòbia, qualsevol tipus de problema de salut mental pot assistir al GAM. És la primera vegada i ens fa molta il·lusió poder acostar aquest tipus de recursos a zones que a vegades per la baixa població que tenim costa que arribi, que normalment estan a les grans ciutats i ara doncs, aquest recurs també el tindrem al Ripollès. Aquesta és una de les novetats d'aquest mes de novembre, però l'associació ja està pensant en properes activitats i també en ampliar els grups d'ajuda mútua a altres col·lectius. El dia 3 de desembre és el Dia Mundial de la Discapacitat i ja estem organitzant tots els actes de la manera que segons les normes ens permetin. Doncs dintre del que és el suport a les famílies i els afectats, doncs de les tasques que fem de donar assessorament, de donar suport econòmic, de donar suport econòmic a les tasques de lleure, que tinguin monitors perquè les persones amb discapacitat doncs, que estiguin ateses les nostres necessitats, els nostres infants, doncs un dels àmbits més serà els grups d'ajuda mútua i comencem per aquest, però la voluntat és que s'estengui a les famílies i a tots aquells grups que ho necessitin. De moment el GAM es farà telemàticament, tot i que depenent de les persones que hi participin s'estudiarà la possibilitat de fer-lo presencial amb totes les mesures de prevenció davant la Covid-19. Alba Muntades en serà la dinamitzadora durant els primers mesos. Tot aquell que hi vulgui participar ha de trucar al telèfon de contacte de l'ACPAT.